el termini de preinscripció pel pròxim curs a les escoles bressol públiques. Els 14 centres disposen de 744 places vacants. Els tràmits s'han de fer al carrer de la Rasa 24 o telemàticament. Hi ha de temps fins al 12 de maig. El sector immobiliari a la nostra ciutat mostra el seu repunt i ho fa en la primera edició d'Expo Habitatge que s'ha celebrat aquest cap de setmana. Després de la crisi, els agents veuen un creixement sostingut que convida a l'optimisme, malgrat que tots coincideixen que la vivenda mai arribarà als nivells d'abans de la crisi econòmica. Victòria del Terrassa per la mínima 1-0 davant del Granollers, que fa que el conjunt agarenc s'allunyi de les places de descens compensat. Falten ara dues jornades per a que s'acabi la competició regular. Avui dilluns s'ha obert el termini de preinscripció pel curs 2016-2017 a les escoles bressol públiques de la ciutat. Els 14 centres disposen de 1256 places, però només 744 vacants. Els tràmits s'han de fer al carrer de la Rasa 24 o bé de forma telemàtica. Les famílies que vulguin matricular els seus fills en una escola bressol pública de cara al proper curs ja poden fer la preinscripció. El termini s'ha obert aquest dilluns i es tanca el 12 de maig. El dia 13, tot i que està inclòs dins del període de presentació de sol·licituds marcat per la Generalitat, a Terrassa és dia de lliure disposició i els centres estan tancats. Aquests tràmits, però, s'han de fer en aquesta ocasió al carrer de la Rasa número 24. D'aquesta manera, el servei d'escoles bressol municipal ubicat des del 2011 a la Casa Germen, retorna al centre de la ciutat on es troben centralitzats tots els serveis d'educació també es pot fer telemàticament a través de la seu electrònica de l'Ajuntament. Pel curs 2016-2017 s'oferten 744 places vacants, 589 a les 11 escoles bressol municipals i 155 a les 3 de la Generalitat. En total, els 14 centres disposen de 1256 places per a nens i nenes de 0 a 3 anys. Molts pares i mares han decidit portar els papers al el primer dia por si es más rápido o eres de las primeras y al igual entras por eso, no sé, pero que porque como tenía hoy libre también he venido por eso. La veritat és que com que tenen un germà a l'escola i sé que entraran, pues, no m'he esperat a l'últim dia per saber si quedaven places o no quedaven places. Havia de fer unes altres gestions també aquí a Educació i ja, de pas ho he fet tot. La cap de servei d'escoles bressol municipals també ha canviat. Antònia Saez ha passat el relleu a Mercè Fontaner. Cambiant de tema, el sector immobiliari mostra el seu repunt en la primera edició d'Expo Habitatge que s'ha celebrat aquest cap de setmana a la nostra ciutat. Després de la crisi, els agents del sector veuen un creixement sostingut que convida a l'optimisme, malgrat que tots coincideixen que la vivenda mai arribarà als nivells d'abans de la crisi econòmica. El sector immobiliari remunta. Aquesta és la idea que ha volgut mostrar la primera edició d'Expo Habitatge, la fira immobiliària de Terrassa, durant aquest cap de setmana al recinte firal. Després de la crisi, els actors del sector veuen un creixement sostingut que convida a l'optimisme, malgrat que tots coincideixen que la vivenda mai arribarà als nivells d'abans de la crisi econòmica. El que van tindre a l'època abans d'aquesta crisi, de l'any 2000, Vull dir, fins a l'any 2006, vull dir, això no tornarem mai més perquè allà es van cometre molts errors per part de molta gent, vull dir, institucions, entitats financeres, el propi sector i en general. Jo crec que ara el que podem parlar és d'una estabilització del de que és el mercat. Expo Habitatge és una aposta de futur i vol demostrar que el creixement del sector immobiliari pot arribar a ser important a Terrassa. Hem tornat a muntar aquesta fira perquè s'ha vist que hi havia una rebufada del sector immobiliari. El gremi de construcció de, del Vallès va proposar de muntar-la. Vam fer un tanteig entre totes les immobiliàries de Terrassa i constructores i vam veure que estaven interessades en poder tornar a muntar aquesta fira després de sis anys. Els visitants han pogut veure què els ofereix el mercat de la vivenda. Entre promocions i ofertes, per descomptat, els bancs també han tingut cabuda a Expo Habitatge. La FAB, la Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa, ha celebrat aquest dissabte la seva assemblea general, en la qual ha prioritzat la transparència i la comunicació en el seu nou pla de treball. La sessió ha reunit més de 20 associacions de veïns de la ciutat i ha aprovat renovar i ampliar la junta directiva. A l'acte s'han sumat quatre noves associacions veïnals. La Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa ha fet aquest cap de setmana l'Assemblea General Ordinària, un organisme que ha reunit a més de 20 associacions de veïns de la ciutat i que ha aprovat renovar i ampliar la Junta Directiva. A l'acte s'han sumat quatre noves associacions de veïns. A més, s'ha tirat endavant el Pla de Treball del 2016, un document obert a possibles canvis que ha de servir de full de ruta de la Federació per millorar i aconseguir un objectiu prioritari. A línies generals del Pla, fàcil. Tenim que ser més transparents. Transparent significa fer saber més a tota la ciutadania el que aprovem. I en això vol dir publicitar-ho més a la pàgina web i publicitar-ho més a tota la mediacomunicació. Tenim que millorar la comunicació. L'Assemblea General també ha servit per ratificar l'adesió de l'entitat a la petició de municipalització del servei de l'aigua de Terrassa. L'acte ha acabat amb la intervenció de la regidora de Ciutadania, Meritxell Lluís. El que sí que és veritat, i això amb l'aprovació del nou reglament de participació ciutadana, el que hem, hem hagut de fer i era necessari fer és buscar nous mecanismes i noves maneres de fer que aquesta participació sigui més real i efectiva. No? La propera junta directiva, ampliada a 18 membres, decidirà qui ocupa els càrrecs de la presidència, la vicepresidència, el secretariat i la tresoreria. També us expliquem que alumnes de primària i d'educació especial d'escoles de Catalunya han participat en la 35a edició del concurs BBVA de dibuix escolar. El concurs té la finalitat de contribuir a desenvolupar habilitats i capacitats dels infants en el camp del dibuix i la il·lustració i fomentar a la vegada l'interès per la lectura. Precisament aquest dissabte es feia al Centre Cultural l'acte de lliurament de premis en un acte que ha comptat amb l'assistència de la regidora d'Educació de l'Ajuntament de Terrassa, Rosa Maria Rivera. Els treballs premiats han servit per il·lustrar un nou llibre de la col·lecció Concurs de Dibuix Escolar. Així mateix, fins al 5 de maig, els dibuixos guanyadors s'exposen al públic en el vestíbul del Centre Cultural. En aquesta edició han participat 85 escoles de tot el territori català procedents de 57 poblacions. I en un altre punt de la ciutat, en el centre cívic municipal Montserrat Roig, de l'Avinguda de Barcelona, ha acollit aquest divendres a la tarda un debat sobre immigració. Sota el títol d'Immigració, Religió i Política, l'activitat ha estat organitzada per activistes i militants marroquins de Terrassa. Amb la participació de diverses associacions que treballen en l'àmbit i que han parlat sobre les seves experiències i les seves preocupacions, en concret han intervingut com a ponents l'activista social Najua Machavi, i la professora d'Antropologia de la Universitat de Barcelona, Irina Casado. També ha pres part l'antropòloga Salma Amzian i David Carvala, autor del llibre Combatir la Islamofòbia. La regidora de Ciutadania i Qualitat Democràtica, Maritxell Lluís, ha assistit a aquest debat que ha estat obert a tota la ciutadania. La festa de la Santa Creu ha plegat la cultura popular aquest primer diumenge de maig. L'esbar de Terrassa ha tornat a organitzar amb èxit la festa que se celebra en el cor de Can Aurell des de la plaça del Progrés i fins la Sagrada Família. Ha tornat a ser un bon moment per veure una mostra de la cultura popular de la nostra ciutat. Terrassa ha celebrat avui la 31a edició de la Festa de la Santa Creu a l'Església de la Sagrada Família. Un any més, l'Esbar Terrassa ha convocat la cultura popular per homenatjar els padrins de la festa, que aquest any són l'Albert Canal i l'Antònia Figueroa, i per mostrar de nou el Ball de la Coca. Els geganters, els bastoners, la colla sardanista, Monic Ritz, l'escola al el cim, els diables de la Maurina, el drac balut de Can Aurell, en Pep Penxut, Treure i el Pintoret, han format part d'una festa on tothom hi ha participat. Un cop acabat el que és la benició de la creu, s'entra a l'Eucaristia i dintre de l'Eucaristia doncs, es fa la benedicció dels panets, els panets de la Santa Creu, eh, que aleshores, eh, un cop ja beneïts, es reparteixen doncs, per fer l'ingressos de, de l'Església. Un cop fet l'ofrena la, la dels panets, els gegants de Terrassa entren davant de l'altar i fan el ball de la Caixutxa. Moltes persones han assistit a la festa de la Santa Creu, que ha acabat amb un refrigeri per tots els grups de cultura popular que hi han participat des d'avui. Es començaran a destriar els noms dels padrins de la festa de l'any vinent. I de la Cercavila a la Romeria, la que han celebrat els abruceneros, amb la presència de més de 200 persones a la zona de Mocenoms. El temps ha acompanyat les diverses activitats que s'han fet i que han tingut el moment àlgid amb un dinar popular. Més de 200 persones han omplert l'esplanada de la Torre de Mossèn Oms per celebrar la 42a Romeria de los Abruceneros de Terrassa, un acte que ajuda a mantenir els lligams entre Abrucena i la nostra ciutat. El tret de sortida l'ha donat la missa encapçalada per una bandera d'aquest poble d'Almeria. La benvinguda oficial l'han donada l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, i el president de la Germandat Andalusa de San José de Abrucena a Terrassa. Hoy celebramos pues, el día de, de San José Obrero, que es patrón de, de nuestro pueblo natural, Abrucena, y que con esta edición pues llevamos ya 42 años y bueno, pues intentando pues seguir las tradiciones y la cultura un poco de, de nuestro pueblo y también pues de aquí de Terrassa, ¿por qué no? El temps ha acompanyat i després dels actes matinals, com l'entrega de les plaques commemoratives dels abroceneros d'aquest any, era el moment d'un dinar popular que ja feia estona que es preparava. A la festa continuat a la tarda amb més música i diversió. Pas de gegant del Terrassa Futbol Club per la permanència a la tercera divisió. Aquest diumenge guanyava per la mínima però suficient el Granollers 1-0 i ara el Terrassa s'allunya de les places de descens compensat. El Terrassa Futbol Club ha aconseguit aquest diumenge 3 punts d'or després de superar el Granollers per 1-0 a l'Olimpíc. El triomf permet als de Toni Rodríguez pujar fins a la tretzena posició amb 44 punts i allunyar-se així de les places de descensos compensats quan queden només dues jornades per acabar la Lliga. Hi ha hagut poques ocasions de gol. Després d'un primer quart d'hora, on el Granollers estava més assentat al terreny de joc, el Terrassa ha començat a dominar i a fer-se amb el control del partit. És qui ha arribat en perill a la porteria defensada per l'exterracista Ortega, fins que en el minut 25 Joan Grassa ha fet d'autèntic killer dins l'àrea per fer l'únic gol del partit. L'1-0 ha esperonat els agarencs, que a punt han estat de fer el segon en una gran rematada de Víctor Merchant des de fora de l'àrea. El granollers pràcticament no ha fet intervenir Manu Martín només en un xullunya de Carlos Cano. El Terrassa no ha sabut tancar el partit en un segon temps que ha començat amb una acció on s'ha reclamat penal a Maldonado. Òscar Hernando, Grassa i Carles Güell han pogut sentenciar, tot i que el granollers ha donat un bon ensurt a l'afició local en els darrers minuts amb una rematada de xilena que ha marxat fora per poc. S'ha guanyat, que era lo important. Guanyant diumenge el Morell, bueno, no sé, però tenim molta... molt fet. Tindríem molt fet. O sí, sigui, penso que ara estem en 44. A més, sorpresament, el Mangeu també entra dintre d'aquestes càbales perquè la setmana que ve n'hi ha un Palamós-Mangeu. Va començar molt bé i també entra dintre d'aquesta situació. Jo pensava que era l'escó, jugant a muntanyessa, que podia entrar-hi i ha sigut el Mangeu. Benvenida a la fiesta. M Más hostias. El Terrassa jugarà diumenge amb el Morell el seu segon partit a casa, que tot apunta que serà a les 12 del migdia. Un triomf podria segellar matemàticament la permanència. Qui tampoc ha fallat ha estat l'afició. Unes 2.000 persones s'han apropat aquest diumenge a l'estadi olímpic per presenciar aquest transcendental partit. Recordem que la Junta Directiva del Terrassa havia acordat l'entrada gratuïta per a tots aquells ciutadans residents a la ciutat i també als municipis de la seva demarcació, com Matadepera, Vila de Cavalls, Bequerisses, Rellinàs i Ullestrell. Així, doncs, la imatge de les graderies de l'estadi ha estat una altra, amb una major presència de persones tant a la zona de General com a la del Gol Nord, on tradicionalment ja s'ubiquen moltes de les penyes del Terrassa. I qui ho han notat especialment han estat els jugadors i el cos tècnic agrencs, que han agraït la gran resposta de l'afició fent de jugador número 12 per aquest partit. Això sí, la plantilla del Terrassa ja sortia molt motivada al terreny de joc, tal com ha assenyalat a la roda de premsa posterior al partit. Ara estem en un moment de la lliga que, que potser has de tocar alguna tecla que no està a les cames, que està al cor. Val? I amb el cor també es juga i es guanya. I avui doncs, eh, hem fet moltes coses abans del partit al vestidor. I jugadors que han sortit al camp amb llàgrimes de l'emoció que portaven a sobre. Bueno, s'han passat algun vídeos, s'han passat coses, hi havia moltes imatges dintre del vestidor amb fotografies, que, perquè tothom, sobretot els que no són de Terrassa, sàpiguen què, què és el Terrassa i què significa pel, per la ciutat i per l'entitat eh, aquest club. L'aspecte motivacional era... Bueno, hi, ha, hagut detalls no? que, que ens han, ens han emocionat no? i, i bueno, això ens ha, ens ha fet sortir amb, amb un 200% d'energia, amb motivació i, i, bueno, i ens, ens ha anat bé. Ja es coneixen els emparellaments dels quarts de final pel títol de la divisió d'honor d'hoquei sobre herba. La darrera jornada de la fase regular ha servit per certificar com a campió la gara, mentre que l'Atlètic ha estat tercer. L'Atlètic Terrassa ha finalitzat la lliga regular en tercera posició, després de guanyar aquest diumenge per 4-3 al club de Campo en l'últim partit i superar-lo així a la classificació. El rival dels de Roger Pallarols als quarts de final pel títol serà el Complutense. L'eliminatòria, a doble partit, arrenca aquest dissabte a Can Sales. El duel contra els madrilenys ha estat elèctric, amb un atlètic que ha millorat la imatge dels darrers partits. Tot i que Leandro Tolini ha posat per davant el seu equip en transformar un penal còrner als 19 minuts. Tres més tard, Marc Boltó ha tornat l'equilibri. Un xut de revés de Marc Sallés en el tram final del segon quart ha col·locat el 2 a 1 resultat amb el qual s'ha arribat al descans. Semblava que els de Can Sales tancaven el partit a la represa, quan Oriol Malgosa, sol al segon pal, ha fet el 3 a 1. Però el club de Campo ha reaccionat amb dos gols en un minut. Tolini tornava a marcar de penal en la darrera acció del tercer quart i només iniciar-se l'últim període, Joaquín Menini feia el 3 a 3. L'Atlètic no s'ha ensorrat i del possible 3 a 4, en un nou penal executat per Tolini, s'ha passat el definitiu 4 a 3 en el contraatac posterior que ha culminat Voltó. Pallarols analitzava el seu proper rival, el Complutense, així com els objectius del seu equip. L'objectiu d'aquest equip és guanyar la Lliga i, per tant, no, no, no em conformo amb tenir plaça allà S'ha d'anar a guanyar la Lliga i no, no hi ha més. Està clar que, que és un equip que ha perdut potencial, però si no, si no anem amb mentalitat que és una eliminatòria i que s'han de guanyar els dos partits, doncs eh, ens podem generar problemes. Eh, nosaltres, aquest perfil d'equips doncs, més tancats al darrere i més de, de jugar amb un hockey menys ofensiu, ens costen, no? o sigui que són dos partits importantíssims que s'han de guanyar els dos. Per la seva banda, Legara ha acabat primer de la fase regular després de superar 1-2 al el Pozuelo. Els ratllats, que es garanteixen així la plaça per a l'Eurohockey League la temporada vinent, s'enfrontaran al Tau Oriente als quarts de final. Aquesta eliminatòria també es juga al Pla de Bonaire. I en hoquei herba femení, el Club Egar empatava un gol amb la Reial Societat. Precisament l'equip de Sant Sebastià serà el rival de les agrenques en l'eliminatòria que es disputarà a Donosti aquest proper cap de setmana. Per la seva banda, el Club Deportiu Terrassa perdia per la mínima amb el Club de Campo i ara s'enfrontarà el Júnior en els quarts de final. Club Agara i Real Societat han empatat a un en l'última jornada de la fase regular a la Divisió d'Honor Femenina, un resultat però injust, ja que el conjunt de Nacho Fernández ha merescut guanyar. El gol visitant ha arribat en el darrer minut. Tots dos equips es tornaran a veure les cares aquest proper cap de setmana en l'eliminatòria de quarts de final que es disputarà a Sant Sebastià. La gara ha dominat i fruit de la seva insistència ha marcat els 16 minuts, quan Maria Tost ha vist com el seu xut de penal el desviava una defensora basca sorprenent, Maria López de Guilaz. La Real Societat també ha tingut ocasions en el segon quart, però Mariona Giravent ha estat un mur infranquejable a la porteria. Als cinc minuts de la represa, la portera de la Gara s'ha lesionat i el partit s'ha hagut d'aturar deu minuts. Giravent no s'ha pogut recuperar i la davantera, Georgina Prat, s'ha col·locat sota vals. Tot i aquest contratemps, les ratllades han buscat el gol de la sentència i a punt ha estat d'arribar en una acció de Lídia Bosch que ha finalitzat amb la pilota al pal. Quan semblava que els tres punts es quedaven al pla del Bonaire, Patricia Maranya, de penal, ha fet el gol de l'empat en l'últim minut. Nacho Fernández es treu l'etiqueta de favorit en l'eliminatòria de quarts davant la Real Societat. Com se planteó el inici de la temporada, amb les baixes que tuvim, la renovació de staff, el objetiu era otro, se cumplió el objetivo, después se cumplió el objetivo de quedar quintos para entrar en playoff, ¿sí? Y bueno, ahora es disfrutar y las que tienen la presión son ellas, ellas son las que tienen que, que defender porque es la real. Nosotros tenemos que jugar y divertirnos, pasárnosla bien. Y yo creo que hoy se dio, se dio el resultado este porque las chicas vinieron a disfrutar jugar con la seriedad que corresponde, pero a disfrutarlo, así que esperemos que que s'ha el fin de setmana que viene. Per la seva banda, el Club Deportiu Terrassa ha perdut 1 a 0 amb el Club de Campo i com a sisè classificat s'enfrontarà el júnior als quarts de final. L'eliminatòria juga a Sant Cucat. Qui acompanyarà la temporada vinent al Club Egara i al Club Deportiu Terrassa a la divisió d'honor femenina serà l'Atlètic, que aquest cap de setmana aconseguia l'ascens un any després de perdre la categoria. Així ho celebraven jugadores i cos tècnic aquest diumenge al camp de Castell de Fels. L'equip entrenat per Andreu Enric s'ha imposat per una 3 certificant matemàticament l'ascens a l'èlit de l'hoquei femení estatal, quan encara queden dues jornades per acabar la Lliga a primera divisió. Dissabte, les groc i negres guanyaven 0-3 al Futbol Club Barcelona i aconseguint ahir un nou triomf s'asseguraven pujar de nou a Divisió d'Honor. El Pozul acompanyarà les de Can Sales a la màxima categoria la temporada vinent. Satisfacció màxima a les files de l'Atlètic que ja s'ha marcat la permanència per a l'any vinent. Sí, molt contents. Hem aconseguit un objectiu del club important, que era retornar aquest equip a la divisió d'honor i bé, doncs aconseguir-ho a falta de tres jornades pel final és tot un èxit. L'important de quan comences a encaixar un gol és ràpid refer-te i això ha anat molt bé. Això demostra també que som un equip amb mentalitat guanyadora, ràpid hem remuntat i després hi ha ja el castell de Fels, quan ha tirat tot l'equip amunt a pressionar, ens ha costat una miqueta més, però també hem sabut mantenir el resultat, vull dir que perfecte. Alegria i treball. treballant perquè som un equip molt jove, i ens costarà estar... Bé, bueno, l'objecte de Sant que ve és mantenir-nos i a veure què passa. El centre excursionista de Terrassa s'ha donat a conèixer amb la festa de la primavera. Els seus responsables s han mostrat convençuts que és una bona manera de donar-se a conèixer a tota la ciutadania. A més, tots els diners que s'hagin recollit durant tot el cap de setmana aniran a parar a l'ONG Oberts al Món. La primera festa de la primavera del centre excursionista envaeix la plaça Vella tot el cap de setmana amb diferents activitats. Els responsables del centre es mostren convençuts que és una bona manera de donar-se a conèixer a tota la ciutadania. A més, tots els diners que es recullin durant el cap de setmana aniran a l'ONG Oberts al Món una mostra del centre, hem portat el centre aquí, hi ha paradetes de les diferents seccions, de la secció d'investicions subterrànies, de la secció de ciències, petites travessades, Bé, una mostra de tot, el que, de tot el que fem al centre, hem portat un mostruari amb catàlegs, amb la gent que ho, que ho du a terme. A la festa s'hi han unit els minyons de Terrassa Pilar i l'alpinista Òscar Cadiac que aquest any provarà de convertir-se en el primer alpinista català a coronar els 14 cims de 8.000 metres de la terra. Estic aquí invitat pel Centre Excursionista de Terrassa i per gaudir un dia solidari doncs, amb les activitats que fan, que és aquest dia 30 i el dia 1. Eh, bueno, jo he portat el meu xiringuito, he desplegat les activitats que estic ara també mostrant, que és... Eh, col·laborar a fer un documental. Les activitats que han preparat des del set van des de concerts fins a la instal·lació d'una pista americana que ells han batejat com a pista catalana per a totes les edats, un taller per aprendre a vestir-se per anar a la muntanya, un camió amb activitats infantils i una mostra de totes les seccions del centre excursionista. Una representació del grup promotor del projecte de construcció de l'Àguila de Terrassa ha estat rebut aquest divendres a la tarda per l'alcalde Jordi Ballart en el seu despatx d'alcaldia. La delegació de l'Àguila li ha exposat la idea de crear una nova figura que s'uniria al bestiari existent en l'actualitat a la nostra ciutat. Ballart ha recordat que ja de per si Terrassa és una ciutat rica en tot tipus d'imatgeria, gegants, bestiari i capgrossos, entre d'altres. A més, la tradició també és ben llarga, ja que els gegants vells daten de 1850. Amb el retorn de la democràcia i la recuperació de la festa major, no ha parat de créixer el nombre de figures a la ciutat, moltes d'elles de barris i d'escoles. Per tant, l'Àguila és un complement a la imatgeria de la ciutat. Es diferenciarà de la resta de bèsties ja existents pel seu paper solemne i protocolari, sense llançar foc ni aigua, només oferint els seus valls a la població. El Cinema Catalunya ha projectat aquest cap de setmana sis pel·lícules del Festival Internacional de Cinema d'Autor de Barcelona. Han estat dues sessions cada dia, de divendres a diumenge. La sala del carrer Sant Pere ha projectat una selecció d'algunes de les millors pel·lícules simultàniament a la sisena edició del festival a un preu de 3 euros. A la nostra ciutat les projeccions començaven aquest divendres. En la inauguració s'ha pogut veure Les Amigues de l'Àgata, una història iniciàtica que parla de la joventut, de la fi d'una etapa, de la pèrdua i la fidelitat. L'acte ha comptat amb la participació de les directores de la pel·lícula i també del director del festival. La segona sessió de divendres ha estat per Ta Club de Brillante Mendoza. El director ha mostrat com intenta recuperar la seva normalitat a aquesta localitat filipina al cap d'un any de ser arrasada pel tifó Haiyan. I també us expliquem que l'auditori municipal ha estat escenari aquest dissabte del concert que ha ofert Gospel Vallès amb l'espectacle titulat Let's Get Musical for Ghana, sota l'organització de l'ONG World Vision. El recital s'ha fet a benefici del projecte de construcció de tres aules per a l'escola de Tasundo, una petita comunitat rural del districte de Zabzugu, a la regió nord de Ghana. El districte de Zabzugu és el més pobre de la zona. El 85% de la població viu sota el llindar de la pobresa, depenent de l'agricultura de subsistència i l'ingrés mitjà per càpita és d'uns 24 euros al mes. Un 86% de la seva població és analfabeta. Per això, la Fundació World Vision, amb el suport de l'Ajuntament de Terrassa, s'ha proposat complir l'objectiu de construir tres aules a l'escola de primària de Tasundo, i, per fer-ho, necessita el suport econòmic que li ha portat la venda d'entrades pel concert que s'ha pogut viure aquest cap de setmana de Gospel Vallès. I amb el feim, amb la fama, tanquem aquest informatiu. Recordar-los que poden seguir l'actualitat, com sempre, a través de Canal Terrassa, per la ràdio municipal i per internet a les xarxes socials i al portal TerrassaDigital.cat. Que vagi bé, bona tarda.